Bon dia, tropa. Com esteu, queridos míos? Guerra del Brasillo, mama. Bueno, lo prometido és deuda, perquè fa temps mos vau comentar que si anàvem a baixar a la Fira de Tots Sants a Cocentaina. I com no, sabeu que interpretem d'una forma libre i simpàtica aquesta rivalitat històrica entre Alcoi i Cocentaina. Bon dia, hola. Alcoi, ja no es posa molt bé. Vosaltres ho hem reconvertit, Sí. Clar, per què? Que a veure que sempre fem bromes i sarcasme, Però no. però no. La mama diu, però no. Això és meravellós. Alcoi, Cocentaina, Muro, lo que siga. Tota la comunitat valenciana. Pues sí, queridos. I res, estem per així pegant una volta per a que vulgueu... No és el que teníem previst, perquè teníem una idea d'haver fet una superproducció mundial, però la veritat és que el cost tampoc està com per fer moltes històries. De fet, molts dels vídeos que havem publicat estaven gravats de fa temps i també mos sabia mal per alguns comerços que mos van demanar ajuda i que publicarem els vídeos no en la dana, sinó que estaven ja guardats de feia temps, pues, per poder-los posar, no? Perquè el tema també està en que imagineu-se tota la penya que porta molt de temps, molt de mes, preparant totes aquestes coses I que viuen d'això. pues imagineu el palazo de trobar-se, perquè estos carrers jo directament ha hagut anys que no podíem ni circular. No. Però a l'hora que fora, ara és que és pronte, se n'han baixat en dejú perquè la mama són ànsies i volia baixar així que s'han pegat un pateo que flipes per haver d'arribar a almorzar a l'hostalet i resulta que estava tancat, però bueno, hem almorzat, s'han fotut, bueno, hem almorzat, s'han fotut un pedazo bocata del lomo, tomate i queso apoteòsic. Ja tenim forcetes per aguantar, Sí, crec que sí que està gravant, vaig a veure? Sí, perfecte. Bueno, pues en esas estamos i per això, pues bueno, almenys per a que pugueu veure l'ambient dins de tot el tinglao, i ara que s'està més tranquil·let, pues pegarem una volteta per així per Cocentaina, no? Nosaltres hem cancel·lat també totes les visites guiades. Penseu que portàvem més d'un any preparant la visita guiada de les Mananes. Molta gent ens vau dir que ho continuarem fent, que ja no es podia fer res i que era una activitat cultural, però sincerament no està per això. No està per això i ja veurem, no? Perquè sí, la veritat és que els dos turnos a les 6 i a les 8 estaven els dos turnos complets a tope. Ara passarem dins a pegar una volteta, mama. Aquesta iglesia jo fa anys que no entra a veure-la. Pues molt mal. Sí que és veritat que sempre que han vingut per així estava tancat i a tope. Però bueno, pense que n'hi ha altres necessitats, altres coses, i animar també a tots els comerciants i a la gent de Cocentaina, pues, que és complicat, però és que aquesta gent pues, té que viure i té que fer el seu paper. Claro. I les festes de Tots Sants per a molta gent és algo únic que estan esperant també tot l'any. Entonces entenc aquesta situació. Vols que entrem, madre, a veure Sí. Santa Maria? Bueno, recordeu-vos que allà a l'esquerra està l'antic fossar d'ací de Cocentaina, Anem a veure què trobem, mama. Anem cap a dins, vés en cuidant els escalons agarrats si vols. És que la mama a voltes quan veu un escaló té predilecció, no? No el vas tirar de uno? No em vaig tirar. No el vas tirar. Simplement vaig caure. Va caure. Mira què passa. Jo vos dic una cosa, a nivell de patrimoni, Cocentaina és el number one. Inclús els llenços que hem vist de Paolo Di Mattei, Jerónimo Jacinto de Espinosa i molts altres pintors. Així n'hi ha un patrimoni religiós. Vols loteria? T'interessa, madre? De moment no, Gràcies. Jo este any estic negant... Ves en cuidar l'escaló. Este any és que no dono més abasto ja. En la loteria, de veres. Gofres. Havem almorzat ara, pedazo bocates, però estem pensant ja a veure on pensem uns xurrets.
no? Després, d'ací un ratet. ratet. Si mos agarra fred, bueno, està quedant-se un dia Estupendo, preciós. Està quedant un dia molt guapo. Sí. Sí. Havia arrencat esquadra al matí, tipo Sí. un dia a l'entrar d'estos d'Alcoi, ahí que dius que... Gavardina, Paraules... O el dia de la glòria. Sí, però no. Però la cosa està arreglant-se. Gràcies a Déu. Déu sigui així, perquè... Sí. Que mos deixi un poc respirar. Si n'hi ha formatges, quina oloreta més bona, tu. Sí. Mare, jo no sé com la gent d'aquestes cases podrà viure en totes aquestes tendes així baix. Pues, home, un poc divertit sí que estan. Perquè jo estaria tot el dia fotent-me formatges pa aquí i pa allà. Quina hora és? És pronte. És pronte. 10 i 10. Claro. Lo que passa és que es nota que no n'hi ha... Encara no n'hi ha molt d'ambient. Claro que no. Home, jo això ho recorde... Sí, però Increïble. a les 12 com està això. Vols dir que es plenarà? I esta vesprà també. Tu que eres experta, mama. Sí, que sí. La mama és una professional de... Les mercadilles. Home, tu l'any passat també vas vindre i el vas tirar... Jo soles. Tu soles, però Bueno, sí. vaig baixar en Anna tenia faena, Sí. i em vaig recórrer tota la fira. Anem a ensenyar-li a la penya, hacia la dreta, que t'ho vam ensenyar quan van vindre en Pablo. Que, cuidado en el vello aquell. En Cocentaina hi ha uns raconets, xaval, increïbles, Espectaculars. Increïbles. I el Palau, El Palau Condal és un i gòtic la civil. plaça Ixa, El porxet de Sant Jaume, Me'n vaig ensenyar-vos, vine, mama. A més és que hi ha una sèrie d'atzucacs, que són carrers que no trauen cap. i de Manisetes. Clar, de Sant Jaume. Mira, mira. Que canya. Perquè així realment estem eixint i eixiríem fora de les muralles, Carrer dels Dolors. Mira, com es veu encara com aniria l'antic gens de les muralles, com aniria per ahí, Mira, la mama... Jo d'este raconet me'n recorde, Jo l'havia vist antes de que mos l'ensenyara Pablo. No el tires per així per cap escaló, No, ni pensar. Que estos són en trampa. No, estan ben senyalitzats. Mira, estos són els carrers que no trauen cap, que es diuen atzucac. Bueno, este crec que al final sí que trau ahí cap. Són aquests carrers d'herència i de tradició medieval musulmana. Tancaven ahí dins. Sí, xapaven ahí el tinglao. Sí que és veritat que per l'urbanisme d'avui en dia pues no es pot tindre carrers així, tancats. Mira, Sí. Corretges. Vols una corretgeta? Claus i corretges, que marxón, xaval. Marxón, claus i corretges. Des Guzmans. Així que ja estan obrint tota la producció artesanal. Mira, César, de la Turistinfo, en directe, pel Collanos por el Mundo. Com està vostè? Molt bé. Estem pegant una volteta. Repartint el material. Ja te veu, ja. També pegant una volta. Han vingut a averiguar, la mama tenia ànsia per baixar i jo dic, és que són les 10 del matí, jo dic, deixa'ns respirar, si és que mos sobrarà temps, així en tot el tinglao. Està molt tranquil. Més tranquil, la veritat que sí. Bueno, César, ànimos, adeu. Mira, això, típic, Uah. Les festes d'Alcoi, Jo tots els xiquets, anar comprant mogolló, sí, tots els anys, sí, va pintar-ho en els rotuladors. el rotulador. A veure l'Ajuntament. Així la tradició és, sobretot quan jo era xicoteta, era pegar una volteta, no hi havia tantes tendes com ara, però pegar una volteta i mirar. I averiguar. I després una cosita. Una cosita. Una cosita. A mi em compràveu gallatos. Sí, un gallatet. Un gallatet. Això Annalín quan tot érem també té petits. gallatet. També, Mira quins raconets més simpàtics. Plaça dels Apòstols. Però que no idea. És això. No.
És triar i una cosita. Una cosita. Què No. vas a comprar-me a mi? Mare, no ho sé. O què vaig a comprar-te jo a tu? Això? Què vols que el compre? Què vols que el crompe? No ho sé. Bueno, tu per Reis volies demanar un sarnacho, no? Sí, no, però jo, Però- jo el sarnacho ja el tinc, que se'l van comprar de gata de gorgo. Ostres, aquella magnífica intervenció Sí, sí. en Gata de Gorgos que mos para la Guàrdia Civil Sí. en Mos estiu. diu, sí, vamos a trabajar. Que si vamos a trabajar y nosotros, pero ¿a trabajar en qué? Bueno, que vamos. Nos vamos una cara Les de chonis, pintes de que playa. pa' qué. Que pa' qué. Sí, sí, sí. Y le vas a decir, no, si nosotros somos de Alcoy. Mira, ahí está el, mama, que igual podem passar a averiguar, Què? perquè està, este és el buró de la festa, el casal del fester d'ací de Cocentaina, i és on està la legendària guitarra que utilitzava Gustavo Pascual Falcó que va utilitzar per composar el pasodoble més internacional de tots els tiempos, Paquito el Chocolatero. Este és el zaguán, i ahir dalt, si no m'equivoque, jo fa temps que vaig vindre i ho vaig visitar, està... Hola, estem pegant una volteta per ensenyar-ho. Jo ja ho havia vist. Es pot passar, no? Vale, que és on està la guitarra de Gustavo Pascual Falcó, el más grande de todos los tiempos. Molt bé. No passarem, continuarem, perquè sempre hi ha una volteta per fora, però perquè la gent ho sàpia, d'acord? Vinga, gràcies. Adeu. No faig foto que tens derechos d'autor. Fotorretrato. Mira que canya. Però tirem per així a la plaça i anem dins al convent. O tu t'has cebat ja ahí en el pa, no? No. Ja he almorzat prou. Almorzar. Home, en el morzar que s'han pegat un almorzar que igual estem ahí... Hasta hora de sopar. Lo menos, hasta hora de sopar, diu. Trin. Pues per així fa oloreta de... Que bo, D'això. D'embotit. Embotit. Què es diu, embotit o embotit? Jo què sé. Jo què sé, corre a fer la mar. Dis, home. Home, es refereix a que és algo que està embotit dins de... Embotit, estàs embotit. Bueno, i este és el mític legendario convent de les Clarisses, Que està la Mare de Déu. la Mare de Déu, el miracle de principis del segle XVI, el 19 d'abril que va plorar. Este és el legendario convent on totes les esquadres de negres i capitans d'Alcoi venen a dur ous. És 13 ous. Mira aquí, Maria. Hola, què tal? Bon dia. Bon dia. 13 ous. 13 ous tens que dur. Sí, senyora. Tu has vingut així? Tu no vas arribar a dur ous, De no? moment no. No, però podríem pegar una volteta per dins del convent. Anem a veure per la iglesia. Per lo menos saludem a... Ah, no, vales. Ahí és on estan els llenços de tradició napolitana de Paolo Di Mattei, que és una autèntica salvatjà del barroco. Anem a veure. Hola. ¿Cómo está usted? Mira, compañeros de faena, mamá, compañeros de faena en Valencia, de escuelas pías. Flipa. És estupendo. Pues així estem, ensenyaré un poquet en bon estil. Tot el tinglao. Pues això, tenim així una col·lecció de pintura del segle XVII, un sòcol també del segle XVII, Claro. i ara els que visiten el monestir també han tret el trono, el que traiem les Andes, el que havíem així de treure la icona de la Mare de Déu. Uau, que la Mare de Déu està en el centre. Sí, està en el presbiteri i la col·loquen així en les Andes. Sí. I ara es pot pegar tota la volta perquè en les capelletes conta tota la història De la Mare- del miracle. del regal del papa al conde. Vale, al conde de Corella. Sí, D'ahir sí, Parau sí. Condal i els Corella van ser, crec que, segons senyors feudals, perquè el primer era l'Àuria, com en Alcoi. I així el que fan és col·locar la primera capelleta, la que fan Sí. les Andes en diferents fustes. I Que canya, les tia. capelletes es conta aquesta història. Tota la història. I els llenços de Paolo Di Mattei Sí, són la una col·lecció, flipada. sí. Tenim Són la una sort de locura. conservar-la completa. Estan prou bé conservats, ja sabes, el que està poc més xungo és aquell d'allà. Clar, és que esto es ve restaurar jo, fa Ostres. bastants,
i queda per restaurar. En el presbiteri, el de la part dreta, sí que està Sí, fet. sí, sí. Entonces es veu molt bé. Que crac, restauradora, professora de Belles Arts d'ací I té que ser també una satisfacció poder restaurar estos lienços de primer ordre mundial i damunt al teu poble, col·lega. Bueno, això és un luxe, sí. És un luxe. Que grande, que grande. I sobretot poder presumir de que la conservem completa, la col·lecció. Ja, tot el programa iconogràfic. Claro, era habitual, portaven els pintors des d'Itàlia a fer totes aquestes, però es van dispersar. Ja, sí. Que es van dispersar I molts es venen i desapareixen o es trenquen. Així van tenir la sort de recuperar-los tots i així que podem gaudir de tots. Que flipe. Què t'ha paregut, mama? Les de la mare? Home, claro. Claro, sí. Pega una volteta i jo li dic, Fet mira, l'almorzaret o què? hombre, s'ha pegat un almorzar a Sí que tenim hasta hora de sopar. de l'almorzar de la fira. I està totalment oberta l'església de les Clarisses? Sí, va estar oberta i el que fan és, a part de poder resar, hi ha una part per a continuar, perquè així és molt típic fer la visiteta, que es diu, que és que no es pot passar per així sense entrar a fer la visita a la Mare de Déu, i a part, pues, per a tot el públic, han fet un recorregut, han posat, a part de les obres que ja tenen, una de la clausura, i també hi ha una xicoteta exposició a la capella Sant Antoni, Ara entrarem, que també hi ha algunes peces de la clausura molt interessants, que val la pena que les vegeu. Què passa? Que és un monasteri de clausura del segle XVII, de principis de 1600 i pico, i el miracle de la Mare de Déu es celebra 19 d'abril, que està ahí. Hi ha una capelleta que si la vols que representa ese moment de A veure, sí, vale, vamos a ello. Es el moment en que el mossèn... En la capella de Sant Antoni. Esta és la capella un diorama privada del comte. Correcte, que van gravar ahí en Pablo. En Pablo León van gravar ahí. Pues això, encara que són unes andes que es fan després de la guerra, perquè desapareixen en guerra, es fa un escultor de Picasso, que és Galarza. Enrique Galarza, hombre legendario. I el que fa és, pues això, que és Enrique Galarza, que grande. El del ecuestre, Sant Jordi. Sí. I per tant, això pues, representa el moment en que el mossèn, a meitat de... Com antes es celebrava l'Eucaristia de cara a l'altar, pues, diuen que en el moment de la consagració veu aquestes taques i així representa pues, el masero, que representa el poble de Cocentaina, i pues, aquest testimoni dels acolites. I això era el retaule on estava la imatge de la Verge Maria? Claro, perquè això és molt de Juan de Juanes, no? Este d'ací dalt. Realment aquesta icona és de aquest retaule és posterior, però la icona era una icona que regalera al papa i en teoria era un regal personal al comte i el tenia pues, com una verga de la Verge. Correcte, sí, una Teotocos d'estil tipo bizantino. Increïble. Que canya. Pues un superplaer haver-te trobat, increïble. Restauradora, contestana, professora, això mola, companyera que vam estar allí en Escuela Espías, I així també I en Caina, de veres, quan va estar ahí. En Escuela Espías i així també. Tela. Guai. Pues sí, la veritat. El Cocentaina va estar de lujo. Anem a continuar, mama. A veure el tinglao. Gràcies, de veres. Gràcies, adeu. Que guai, Veus que coses més boniques anem trobant-se, madre. Sí. Tira per la rampa, no facis riesgo. I ho tenim ahí al costat i a lo millor No, hem anat a 50.000 puestos i el dia que s'arranquem, perquè vam anar també a Gaianes, vam anar a... Te recordes, fa 2 o 3 anys? A Gaianes. On més vam anar? A Planes de la Baronia. Què vas a posar? Les ulleres i tot? Clar, sí, és que ja fa sol. Sí, que meravella. Anem a entrar al Palau Condal. Quasi cau. Sí, és que jo m'ha pegat també un esbaró, per això vaig dient-te un esbaró. El Palau Condal és una obra civil de tardogòtic, estil tardogòtic, quasi en el Renaixement. Així en Espanya el tema del Renaixement com que no nos mola, no? Dius, ¿esto qué es? Però el gòtic civil, pues mireu en tot l'esplendor els pedazos torreons que s'arren els comtes de Corella, perquè el primer senyor feudal de Cocentaina va ser el gran, el irrepetible i l'único Roger de l'Àuria, que així... Era l'home, no? De doña Saurina d'Entença. Però vostè se'n recorda, mama, quan vam anar de peregrinatge a Santes Creus, a Catalunya? Que
que està a rendir tributo a allí, Roger de L'Àuria, i està enterrat reballat el pobre allí, xaval. pobret, enterrat. I posa una cartela xicoteta, Roger de L'Àuria, me caguen la mà, Roger de L'Àuria. I enguany va anar algun polític d'ací de la Comunitat Valenciana, però feia 25 anys, vull Ja. dir, el flaret que No, està allí. això va ser a Jaume I. Això va ser a Jaume I, que està en Santa Maria de Poblet. En teoria, els reis de la Corona d'Aragó estan enterrats en Santa Maria de Poblet. El que passa és que, clar, molts senyors feudals i les seues dones, com venien majoritàriament de Catalunya, com era el cas de Roger de L'Àuria, que se li va concedir les villes d'Alcoi i Cocentaina per a que traguera dineritos, però ell està enterrat en el monestir de Santes Creus. I en la iglesia del monestir de Santes Creus és la que marca les pautes, perquè és com la catedral de València, però inclús més gran que la catedral de València, perquè, clar, la catedral la van construir en poc de temps i sense apenes diners. I Roger de L'Àuria va ser pionero perquè, va ser un dels primers que va començar, estem parlant del segle XIII, era el gran almirall del Mediterrani, va començar en una espècie de patrulla aquàtica, subaquàtica. I el dia d'antes, tipus en trajes de buzo fets per l'època, que no vull ni pensar-ho, fets en budells de cerdo i de més, anaven per baix a fotre's barcos dels enemics. Roger de L'Àuria era l'amo, era el 007 de la Corona d'Aragó, xaval, totalment. Sí, ja t'ho dic jo, I mireu el Palau Condal, ja dels condes de Corella, sobretot ahí dalt està la Sala Daurada, que si vols ara anem a averiguar. No, que vinga la gent a veure-ho. Sí, però que igual us ho podem ensenyar i és un reclamo també perquè la penya vinga a veure-ho. N'hi ha diverses parts destacades. Una és la capella on va aparèixer la mareta, que és esta d'ací. També està on va néixer la mentira, i la mentira de Cafè Licor, que va néixer just ahí dalt. Tenien el bareto ahí dalt. Anem a veure la capella que estarà oberta. Quina mentira es va amarrear, mama? Èpica, xaval. Feta in situ. Van fer el granissat i tot, el van fer ahir. A veure. Bueno. Correcte, mira. I que era venerada per la vocació de la Immaculada i que des d'aquell moment seria venerada amb el nom de Mare de Déu del Miracle. Mare de Déu del Miracle. Que flipe. Vols que anem a pujar dalt a veure si està oberta la capella, la Sala Daurada? Madre, aixina de passo perquè la gent ho veja, i si no ara en la Fira de Tots Sants, doncs que vinguin pròximament perquè sí que té horari d'apertura. I així n'hi ha una columnata, rotllo ahí a lo Serlio, superinteressant. El castell no va arribar... Més que castell és palau, no? La idea és reafirmar el poder civil sobre la ciutat i sobre tota la comarca, més que un castell, pròpiament. A veure si me'n recorde, mama. Segueix-me. Però crec que era per ahí. Però ara no ha habilitat eixa porta. Vale, vamos a ello. I així és que per les nits fan shows, check-in show. I n'hi ha tipus una exposició temporal, suposo que serà per alguna representació, perquè totes les nits munten ahí shows. Sí, fan concert. El torso de Belvedere. Sí. Vale, anem a veure. Anem a entrar en matèria, mama. A ver, cuidado, niño. Una maqueta de este Palau Condal en esos tres grans torreons. Mira que flipe. Salvant les distàncies, té molta similitud al Palau Ducal Borja de Gandia la part de la sala d'Àguiles, és a dir, entre dos torres, un cos que connecta inclús entre el poble i la part privada del palau. Anem a veure la glòria del barroco. Alcoyanos por el mundo. Hola, mira, tota la tropa, alcoyanos.
A veure. Estàs preparada, mamà? Estàs preparada, mamà? Hola. Mira la bèstia. Mira la bèstia. Mira la bèstia. I, mama, vull que el fijes, vine. Mira, esdevenidor. El lema, no puc fer molt de zoom, Sí, sí. esdevenidor. Mira com es veu ahí, esdevenidor. Sí, que mos va explicar el senyor Sancho. Sí, esdevenidor, que lo millor està per vindre. Exacte, que això és el significat i que molta gent ho llig i diu, mira, és de Benidorm. Esdevenidor, esdevenidor. Esdevenidor, sí senyor. Dic que el que té que vindre en cas millor. Exacte, exacte. És quan veus més o menys el capità Moro que dius, pues encara falta l'alferes. La sala d'hora per on és? Esta és la sala daurada. No, i l'altra, i dic que està llarga. On estan? es van fer la mentira. Anem a veure si ho trobem. A veure, On es van fer la mentira. poseu-li riender al xiquet este. Sí, perquè si no se les deixarà ell fent ruïdeig. Sí, en el vídeo. La sala que tu dius que és on estan tots els quadros Sí, de Jerónimo Jacinto de Espinosa, Sí. està ahí, així davant, que és la sala esta d'ací que anem a intentar ara passar, que allà al fons és on va néixer la mentira, i tota esta és la que es gasta per les exposicions, el que no sé si estarà ara oberta. Sí. Que nosaltres hem vist lienzos de Jerónimo Jacinto de Espinosa en el Museu del Greco de Toledo. A nivell del barroco, Jerónimo Jacinto és la bomba, el que passa és que així en la Comunitat Valenciana i en general som aixina de sompos i no li fem molt de cara al xaval. Mira, ahí a l'esquerra, on your left, això. flipa. Ahí, Esta és la de la mama, la sala de la mama. esta, cuidado. Bueno, esta és un flipe, tio. I també els retaules, La llàstima que no me'l posa d'on són, però així tenim una època, no, és un termòmetre. Ja. Així tenim una època super desconeguda en la Comunitat Valenciana, que són tots els retaules de... Passeu, no patiu. El mestre de Borbotó, per exemple, després Marçal de Sacs, mira la bèstia, Nicolás Borràs, que era deixeble del más grande de todos los Juanes, Vicente Juan Masip, que li dien, mama, Juan de Juanes. Estàs perdent passaes. El de Bocairent. El de Bocairent, Juan de Juanes la Palma en Bocairent. Se'n puja, no patiu. Se'n puja allí a Bocairent a Cristo el dia de Nadal, no és broma, el 25 de diciembre, pilla un constipat que flipes i mori, tio. Juan de Juanes, Margarita Masip, que és la filla, Margarita Masip, Cristóbal Reig, conocido popularmente como Tofolet Reig, i Nicolás Borràs. Mama, tu no sé si te'n recordes en Sant Jeroni de Cotalba, la grisalla que n'hi ha de Nicolás Borràs. N'hi ha una grisalla, és a dir, fer com si diguérem que està el Santo Càlid de València, a grisalla de Nicolás Borràs. Brutal. I anem a rendir tributo on va néixer la mentira. Sí. Ahí va néixer la mentira. Ahí es va servir la primera mentira. Sí, senyor. L'àvia, Sí. limó negre i el cafè. Sí, senyor. Café Sancho. I que Granizado van fer, de limón. I que la mescla la van fer per enganyar a uno que ja havia begut prou. Que li van dir, ja està bé, tio. I quan s'ho va veure va dir, això és mentira. Això no és... Això no és cafè licor soles, això Sí. és mentira. Sí, Nicolás Borràs, i així n'hi ha lienzos primitius de Jerónimo Jacinto de Espinosa. Mira, va néixer per l'any 1600. 1616. Jerónimo Jacinto de Espinosa. Ay, senyor. Està preciós.
Hola. Hola. I esta no sé si és la del miracle de Santa Àgueda. Esta crec que era la que estava en la capilla, en l'ermita de Santa Bàrbara, que està a prop del convent dels franciscans. Tin. Però han pegat una volta guapa, eh? Molt bé, posem a continuar. Podríem fer els xurros, mama. D'ací un ratet. Crec que posava que no es podia filmar per ahí dins, però no passa res. Les càmeres d'Alcoyanos por el Mundo sí que tenim permís per gravar. Home, hem gravat hasta en les sinagogues de Toledo, que han gravat. Fugint del guia. No, anem a gravar així. Serà possible. Sí. Anna, jo despistant El guia aquell. el guia Santa Maria la Blanca, la sinagoga de Santa Maria la Blanca. i tu per ahí gravant Sí. en la JVC. La càmera aquella legendària, Sí. La vaig recuperar l'altre dia, aquesta càmera, Sí. És increïble el que valien antes les càmeres i la qualitat que traien, i avui en dia... Ara també valien. No, per això vull dir que costava un dineral i la qualitat d'imatge la veus ara i dius això com a mínim és patètic. Bueno, però fíjate si han durat. Claro, i van gravar en Nova York i tot, Vaya que sí. Flipa. No el tires en l'últim, que estic mirant-te. Que estic mirant-te. Que té una rebava. Quina va ser? Ja veus, Una escaloneta així li va trencar l'ombro a la mama, però així, literalment. Sí. Però i lo bé que tu passaves després en el dromedari, per pujar cada volta al dromedari en Jo crec que em vau Jordània. arreglar entre tots els estirons l'ombro. Buscant pedres per el desert. Alguna volta heu intentat buscar pedres per el desert? Pues buscaven pedres per aupar a la mama. Al camell. Gamell. gamell. Això és molt alcoiana, gamell, el gamell. Ara vos ensenyarem algunes imatges de la plaça Del Palau. del Palau Condal. Xulíssima. I ara, Sí. així d'adornar, Sí senyor, molt xula, espectacular. molt xula. Si no sabeu què fer este fin de setmana, Alcoyanos por el mundo. Sí senyora, Alcoyanos por el mundo. estamos en ello, donant fe de la Fira Cosentaina, que Muy mola bien, muy mogollón, bien. ¿a que sí? Yo soy alcoyana en Cosentaina. Perfecte, Vale. Es lo que le convé. és lo que és. La setmana passada d'Alcoi, al Mijany. Mig any, el mig any. el mig any. Bueno, que vos seguís per la red, Molt bé, gràcies, hasta luego, adeu. A veure... estava jo dient que si algú no sap què fer este fin de setmana, cuidao l'escaló, Cuidao. ja Ja saben saben. on poden vindre a passar un bon rato. Mari Francis, hola. Ei, hola, bonica. Te pegant una volteta. Adeu. Pues no me passava jo bé en Mari Francis, en educació física, en tots els viatges d'esquí que anàvem, Que t'enduies a la teua germana. que m'enduia a Link, que era xicoteta. Que la gent dia, però tu on vas? En el mi carro este, Sí. I Annalín se'n venia a esquiar. Sí. Ja que bonico. Ahí, Que xulo. Ara darrere traurem el una paisatge de la vista sola, general. estar ahí darrere és espectacular. Tirin, tin, tin. I anirem també, si vols, allà al portal d'Alcoi, que mos va dir Pablo. Venid para acá, venid para acá. Així no buscant els menjars, per això. Ai, que bo! Ara podrien clavar-se per ahí i tirar cap al Raval. Mira quina passa. Igual com estic forçant l'òptica, Que mare. no es veu tan bé com hauria de veure's. Però, mira que xulo. Inclús així també. Ara ho veureu millor, però clar, més davant. Un flip, mama? Sí, molt xulo.
Vols que esclavem per ahir, per el Raval? Per on tu vulguis. Home, tenim de temps hasta les 2:30. Quina hora és? Quina hora és? Però deuen de ser les 11 menys quart. Les 11 menys quart. I la mama i jo ja s'han pegat un pateo que flipes. No passa res, d'ací un rato ens assentarem i ens farem una cerveseta. Uns xurrets. O uns xurrets. Després del bocadillo del lomo que s'ha m'estacat. Sí, sí. Sí. Ay, qué rico lo tenemos, señor de la Sierra de Cazorla. Ahora vendremos. Pasa que acabamos de desayunar, pero en nada venimos. Mira tú. Qué barbaridad. Qué bárbaro. Sí. La puri, clar, és que per així és complicat passar, eh? Hola. Venga, mira esa. Gracias. Sin preocupación, chorizo, longaniza. Chorizo. Que bo. Per això fa l'oloreta que fa. Que bo. Tenim que... Te recordes la volta ixa que vam en plena pandèmia van vindre a fer-se salchipapes? Jo encara estic rotant ixes salchipapes, En te'n el recordes? paseo, sí. La Que hòstia. era l'únic que quedava obert perquè van vindre Era la pandèmia. diumenge per la vesprada. En la pandèmia. Estaven tancant. I l'únic que van trobar va ser el cartutxeter, Sí. que era d'illes en quechua, i la salchipapa ixa, que De això era veres, eh? asquerós, no lo sé. És incomible, eh? Jo encara a voltes reglote i dic, ui, la salchipapa. Pues podríem anar per allà. Per allà, clar. Sí, volien... Però es van morir de la risa. Allí menjant-se la salchipapa, Sí, aquella, Dios mío. Pichulo, ¿dónde está? No, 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 no. Mira que divertit, dos. I uno darrere tres. Estos carrers molen mogolló. Així no hi ha un carrer recte ni pensar-ho, clar. No. Tota esta era la part del Raval, la part musulmana. Una altra això de Taulelleig. Sí, Sant Vicent Ferrer. Sant Vicent Ferrer seria influencer, eh? Sí. En la època era community manager Sant Vicent Ferrer. I Perquè no hi tu havia saps, mitjos, era anant. no estava a Twitter, En presència. era anant. Anant en presència. Caminant. Als llocs a predicar. Sí, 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 a pico pala, a pico pala. Vaja. Com fem nosaltres, mama, per tots els pobles a predicar, sí senyor, evangelitzar, Sí, sí. a irradiar felicitat i alegria i un poquet d'alcoiania. Mira, m'ha eixit un Un pareado. felicitat i alegria i un poquet d'alcoiania. Des del respecte i el bon humor. De fet, el lema de Alcoyanos por el Mundo ja ho diu, grandes hazañas, mitos, logros del pueblo alcoyano, que tot això nosaltres ho fem en tot el bon sentit del món. Hem fet moltes alcoyanaes i en farem una, mama, el que passa és que no volem desvelar-ho a ningú, però estem pensant una superalcoyanà d'ací poquet. Vol dir que han fet l'alcoyanà en Nova York. jo? No, tu no ho saps, per supost, no t'ho direm. Que malo. Perquè no mos pugues dir que no, perquè la mama s'ensenya la paraula no. Vols que fem? No. Vols que anem? No. Vols que fem? No. Perquè mira, a Nova York no van poder dur cafè licor. En aquella... Perquè encara no estàvem tan... Professionalitzats. Perquè ara ja sí. Home. Ara ho clavem dins les sabates o dins d'un got de tubo de plàstic i marxant a la mama. Així vam introduir cafè licor en Jordània, en Geòrgia, en Armènia... Em fa falta. Però estem preparant una molt gorda. De totes les marques que tenim ja necessitem sols una maleta per fer licor. A veure, clar, tenim Sancho, de Serol de dos modelos. Olsina. Olsina. El que passa és que Olsina no en té xicotetes. Pastor sí que en té xicotetes. Però nosaltres som followers. Tenim la de Serol, però bueno... Hola! Dels juniors, això sí que mola, xavals. Tota la vida que m'ha tirat jo en els juniors, en el comienzo de mi juventud. Xapes, mira quin xiringuitet més guai tenen així muntat. Molt bé, xavals. Bon dia. Mira. I el gran Just Cellers, Diània, terra nostra. Jo tinc tots els llibres de Just, que estic a punt de trencar diversos armaris de casa, perquè Ikea no està feta per a aquests meravellosos llibres. Això de ser pobre i tindre mobles d'Ikea és complicat. ¿Y ahora qué? ¿Qué hago? Però mira que canya. Alad Rakel Blau. Alad Rakel Blau. I anem cap a dalt. Madre, anem cap a dalt. Cap a dalt, averiguar. No, però ahir dalt, espera't i veuràs la so.
però des d'ahir n'hi ha una bona foto cap a baix. Ah, vale, Sí. vale. A mi em fa gràcia la gent que s'enfada de no saques, com si això fora, com si anaren a eixir en televisió espanyola o anarem a burlar-se d'algú. O a cobrar. Sí, jo crec que n'hi ha gent que té psicosis en totes aquestes coses, de no, a nosaltres no nos saques. I dius, anem a veure, jo què sé, ni que anarem a traure't en cançoncillos. Mira que xulo. Uei! Ara baixa. Vols un herberet? Va, anem a fer un herberet. És que volia traure la imatge ahir. No el tires, Com està vostè? A Collanos por el Mundo. És que la dona ixa mos ha bonegat. No saques. Jo dic que esta dona tindrà derechos d'autor o algo. I jo dic que se n'anirem ràpid. ¿Y se ha de grabar y hacerte un herbero? També me'l faré en directe. Per Collanos por el Mundo, un herbero. Impressionant, eh? Jo, sincerament, fa uns anys vaig dir, ja no leo más, estoy hasta las narices. I gràcies a este primer llibre, a la de Raquel Blau, em vaig tornar a enganxar, perquè em vaig tirar almenys 5 o 6 anys que vaig dir, estic hasta el monyo de llegir paranoies inservibles. I este llibre, tio, és molt bo, molt guapo, molt guapo. I mola perquè just se ho ha currat tot des de -0, i mira tots els llibres, quants en tens ja publicats? 9 llibres de Beniarrés, increïble. Mama, 9 llibres i un herbero diànic. 9 llibres i un herbero. Nias, tu vols, mama? Un xupitet? Podràs? A veure... Però tu vas a fer-te'n uno també, just. El que passa és que tu estaràs tot el dia reant-li. Jo me faré un Mig, tu fes-te mig. didalet. Si no és... A veure... Clar. Clar. Paga't així, mama. Este gran momentazo que es fem un herbero així a Cocentaina. Verihueu els llibres de Just de Veres, tant des de fotografia com la novel·la historiada, com totes les altres grans produccions, perquè n'hi ha fotos espectaculars i posa mogolló en valor tot el tema de Castells i de la nostra terra, que dius, és que si no lo hacemos nosotros, queridos, qui ho té que fer? Acóstate un poc més cap així, mama, que no sales en la imagen, en directo, para Collanos por el Mundo. A mi em coneixen. Este el tens ahí professional. Has trobat el xupitet perfecte, perquè n'hi ha gent que l'herbero fa així, amb una tequila, Ja, tio. i dius, tio, ja no te'n posaré més. Claro. Claro, bé. Això és per degustar-ho. 27 herbes. Les 27 herbes costen molt de pillar. Si ara ve uno, es tira ahí dos globs i Bueníssim, saboreja. bueníssim. A més, el temps que té que estar macerant i tot. Està bo que te cagas, Està boníssim. Nosaltres que hem anat a almorzar algo ligeret. Sí, S'ha s'ha fet un bocata de lomo, però 3 tallades de lomo, formatge i formatge, tomaca. després el seu cafè amb llet, i ara estem pensant a veure si anem a fer sus xurrets. No, jo ja dic que no. Però això mos servís de digestiu, Això no servirà. Això està allà predisposant la panxa per menjar. Allà a les 12 es van a una cervesa. Tenim que estar hasta les 2:30 que mos la repleguen en cotxe. Nosaltres és que han dit, nos lanzamos, nos sumergimos aquí en la Fira Tots Sants Del matí ja estàvem i a les 9 del matí ja estàvem almorzant. Ja. Directe o què? No, estic gravant, però ho vaig a publicar en menys d'una hora, vol dir que és falso directo. És que tenim mitjans, però en el Collanos por el Mundo encara no podem retransmetre en directe, però no cregues, que d'ací poquet, mama, ja ho tinc pensat com podem fer molt de show en directe, de veres. Sí. Tot ho vol averiguar. Averigueu. Deixa passar. Ei, doncs anem a continuar, just. Molt bé, moltíssimes Gràcies, espera. gràcies. Vols que ho tirem per ahí? Sí, a una papelera. Si no, ho reballem per... O s'ho enduem i li tirem, si no ens tindràs ahí... Tens col·lecció. Bueno, mestre, Adeu. gràcies i que vaig a veure la fira. Adeu. Coses interessants que anem trobant, mama? I a la Iglesia del Salvador tu vas vindre la comunió de Míriam. Segurament estarà oberta, que és una de les grans avantatges. Mireu este carrer, xaval. Bueno, i allí davant hi ha un altre... Sí. I allí davant hi ha un altre
també molt estret. Anem a veure si podem entrar a l'església, que d'ací vam a començar la visita amb Pablo. No sé si estarà oberta. Sí. Anem a veure, anem a averiguar. No, està tancat. Està tancat? Oh, Dios mío. Es pot entrar? Ah, està tancat. Que era l'antigua mezquita. Era l'antigua mezquita, però també per lo que vam parlar en Pablo es veu que no n'hi ha restos arqueològics d'aixa mezquita. Es creu que era, Es però... veu que sí que està documentat, però no n'hi ha restos arqueològics. Mira, vaig a canviar-vos la càmera. Mira que flipe. Tan, taran, taran. Podríem anar al passeig Comdal per veure tractors i rulots. Jo, si n'hi ha algun lingüista per que mos aclarisca la paraula rulot. I n'hi del francès. Vols dir de roulote? Rulot. Però ja la tenim instaurada completament, no? Sí. Jo crec que està hasta permitida. També per nosaltres sí. Nosaltres podem fer el que ens dona la gana, Sí. Chocolates i artesania. Així n'hi ha un parquetjo. El parquetjo. Per jugar els chiquillos. Mira, ja sabem on vindre pas xurros, mama. Sí. Ara, quan mos comence, agarra fam. si mos agarra un poquitiu de fam, cuponets també per així, si mos agarra fam... Portem 45 minuts, saps? De torner, Però tu estàs bé, no? Jo, perfecte. Planet, encara no hem pujat ninguna costereta. Ara un poquet el... Bequeteros. Filar Bequeteros, on està? Ahí. A Filar Bequeteros. Espacio de belleza. Així també teniu en els carrers comerç local. I anem a veure el que més em fascinava a mi de xicotet, que són els cotxes, tractors. Un any em vau comprar de Playmobil un tractor, I això era verde, no era un tractor amarillo. Que xulo, Quan baixàvem així en Esperanza, en Rosalós, Sí. Sergio Cortés, I tots els nanos. que eren xicotets, a veure què mos compràvem per la vesprà. Sí. Primer hi havia que mirar. Primer averiguar i després ja Una crompar. cosita, que sempre no eren una, eren dos o tres, però bueno. en fi, la intenció era bona. Així estan els Mercedes. Mercedes-Benz. I també molava, te'n recordes? Mira, dels cuchillos. Això sempre m'ha fascinat, Tot este tema dels cuchillos, increïble, Com tallen. Fan la competència als cuchillos d'Albacete. Que quien más larga la tiene, más honda la mete. La navaixa. I vaig estar per Bonete l'altre dia en la Vespa, que em vaig quedar mig tirat perquè se me va desmuntar les defenses de la Vespa, mama. En Bonete i Caudete. Quien más larga la tiene... Más honda la mete. Exacte, mal pensats, no penseu mal, és la navaixa. I així sempre hi ha moltes coses que dius... Vaig a comprar algo que no servisca per res. Sí, això és L'objectiu dels mercadillos, comprar algo que no servisca per res. Sí. Home, un any, jo, quan vaig acabar la fira, sí que vam iniciar el contacte i vam crompar un Nissan. Un Nissan Micra fa temps. Sí. Hola, buenas, hola. Sí. Renault. Renault. Hola. De la empresa Hidronature. No, gracias, es que no bajaremos, no nos enteraremos del sorteo. Sí. Això ja està més animat. Mira, tractors, ja comencem, mama. Anem a veure. Anem a triar uno. Madre. Estic mirant la roba. Estàs mirant la moda. Claro que sí. Això és lo xulo. Mira, chique, que guapo. Pues sí, en el tractor. Alcoyanos. Alcoyanos por el mundo, Una superproducció. Estem pegant una volteta. A veure si comprem un tractor o què fem. I remolques. I remolques. Mola. Abrazos.
Cuidado amb la pala. Sí. Escolta, i això per a casa un montacargas d'estos pel garaix per ordenar. Jo en ma casa ja tinc prou trastos. Buah, i tanto. Entre altres nosaltres, eh? Exacto. Que xulo. Això, mare, i motos. Ves preparant cacaus, mama. Sí, sí. Ara, en seguida portes sol. Cacauets. A motos. A moteig. A veure si n'hi ha alguna vespa, mama. Motos marina. Estos són grans, fotrins. Però jo d'ací no res ja estic conduint una d'estes, saps? Això dic jo, quan tens amics? Pues no ho sé, en poder, perquè no tinc molt de temps. Una motet. Pa tu i pa mi. Sí, sí. Home, tu en la vespa vas allà darrere de meravella. Pujar, Home, tindrien que fer-te peuet per pujar allà darrere. com en el gamell. El gamell. La puri, quin moton. Quina motet. No, jo vull un cotxe xicotet. Un cotxe xicotet, però estos són des que són de ciclomotor que no tenen carnet. Ai, sí que tinc carnet. Pues per això, que això és massa xicotet. Tu saps Que està què molt bé. Mira-lo, elèctric i tot. Íralo, Que mono. íralo. A partir dels 15 anys. Pues tu ja podries dur-lo, no? Jo sí, unes quantes voltes. Unes quantes Tu voltes. podries dur-lo. Sí, unes 4 voltes. Pots regalar-li anys, per si algú necessita. Sí. Ostres, quines piscines. Una piscina, eh? Vosaltres també dieu piscina? Què és piscina o piscina? Piscina. En la vida mos aprovaran el C2 del valencià, mama. Jo els tinc tots. Tu ja els tens, mala pècora, però per culpa teua, així no n'hi ha Cristo que s'aclarisca. Mira quina piscina, en les burbujes i tot ahí. Un jacuzzi. Posar-lo a la terrassa. Ya, lo que pasa es que nos hemos ido muy arriba, No, no? i això pesa molt. Això pesa. I l'arquitecte És veritat, i ho va dir Saúl, que no Claro. podien posar-ho. Que no. De totes formes, tu tens una piscineta, xicoteta, però piscineta. Xicoteta, tinc una piscina guai. Tinc una piscina olímpica. La mama té piscina olímpica. Ei, el Subaru que vam alquilar en Inglaterra, te'n recordes que era un Subaru? Menos mal que era un cotxe gran, perquè les carreteres d'Inglaterra, xavals, Com acá. Deja mucho que desear. que es queixen de les espanyoles, xaval, I allò passava un cotxe i gràcies. mig cotxe passava. Que Sí. quan van dir, total, n'hi ha 300 quilòmetres, Sí. tot el dia per fer 300 quilòmetres. Sí, I vam sí. arribar completament desfets, desmuntats. Mama? Sí. Però si vaig desfilar jo aquest estiu, no xicotet, 10.900, veus? 10.900. Això són dos xupitos. Això ho pagué jo, eh? Això ho pagué jo. Això ho pagué jo. Pues és boníssim. Tu ahorra, mama. Jo ahorro, sí, no sé d'on. Ahorra. Ahorro. Diu. Diu. Els elevadors. Això. Això per tallar el césped d'allí. Que bonico. Mantes. ¿Te acuerdas, Cano, cuando éramos pequeños llevábamos la trampadeta? Estem a punt de despedir esta connexió perquè serà ja el principi. Quan comença tot el tinglau. barbacoes. Forn. A veure, barbacoa necessitem pat a casa, eh? Sí. El que passa és que això és massa gran, eh? Això són forns. Això és Pa i pizzas i tot. un fornet, això és un fornet. No, un fornet és el del... Ja ho sé. Ei! Ai, que susto. Ai, que susto! De Halloween. De Halloween. Clar que sí. Alcoyanos por el mundo, en directe. A veure, el tinglao. Bueno, acabeu de deixar. Bueno, m'alegro de veure. Igualment. I a tu també. Igualment. Adeu. Que així ens trobem a tota la penya. I això és tipus iglú, eh?
Qué guapo, tío. Ei, buenas. No se'n perdeu una. Estem very one. Vinga, adeu. Això és per les piscines, Pa la piscina. Per cobrir-les. I tu què dius, gravar o filmar? Jo conforme enrocar. Que conforme vull. Perquè és que fa risa lo de filmar, Pues antes es dia filmar. Filmar, perquè era un film. Sí, Ara, Però com que ja està- no que hi ha està- film ni hi ha res, Ni a... Hòsties. i antes era un casset, Un casset. que en el boli el rotllaves. Sí, senyor. Ahí grava'm un casset. I no trobaves mai la cançó que volies. Ja ves. Però bueno, Era un desastre, Ho Sí. es trencava i feia un i s'eneixia escampar tota la cinta. increïble. Unbelievable. Ala. Pues esto es el final. Sí. El final del verano. Asociación Los Gatitos de Alcoy, que també està ahí. Cuidado, mama, que estic veient la espinella en algun argimbori d'estos. Que no. Que no. No tiris i ti. Que no. Este sí que es un tractor amarillo. Hòstia, Mira que mono. xulo, chaval. Qué mono y qué. Que Chiquitín, xulo. Podries pujar-te ahí, mama, No, per favor. i despedim. Que no. Però i per què no? Per què no? Perquè em bonegaran. Em bonegaran. Ei, buenas. Arcollanos por el mundo, així estem. Vol que puge? Diu, podria Jo dic, pujar claro, allí al la imatge per despedir Ara pujo. el programa. Puja i despedim el Uno i el l'altre. el tinglao. Estar que mos bonegaran i com així que xugaràs tu. Vinga, hasta luego. Adeu. Ei, mama, pues hem arribat vius, Sí. Hi ha moltes coses molts més carrers i molt més. És dir, Ara anirem, no? Sí, però Ara anem ja a fer una sense part gravar. sense gravar, encubierta. Ara ja. Ara sense filmar, lo que mira, anem a posar-se, mira, anem a posar-se així Cuidado. i despedirem La connexió. la conexión falso directo. Mira, ahí está, mira, bienvenidos, vine, mamá, A la fira de de Cosentaina. Cosentaina, la Fira de Tots Sants de Cosentaina. Més antiga d'Espanya i segurament del món. Bueno, crec que de fet és la segona. Això sí? mos ho va explicar, crec que ho va comentar Pablo. És la segona perquè n'hi ha una allí dalt on va néixer Olga. Medina del Campo. Medina tot del això. Campo, correcte. Medina del Campo en una fira de Jo també ganao. acerte, És que la mama sempre està fent jocs de quiz. I tu te recordes de l'any i com li diuen a aquest xic que vivia allí a on... Sí, sí. Bueno, queridos míos, esperem que vos hagi agradat esta volteta per la fira, a que baixeu a que participeu, pegueu una volteta, s'airegem i continuem i la compreu marxa. algo que no servisca per res. Bueno, o que sí, igual n'hi ha coses que o sí de que menjar, serveixen, o que de, és lo milloret. que val la pena, ¿vale? Queridos míos, Adeu. adiós.